¡Joan! ¡Carlos! ¡Joan! ¡Carlos! ¿Qué? ¡Hola! ¿Qué? ¿Qui és tu, Joan o el Carles? El Carles! Què, Joan? No ho sé! Joan! Joan, aquí! Aquí! Vine cap aquí! Hola! Som altra gent encara que no ho sembli! Sí! I estem actuant aquí a Groenlàndia! Per tant, no podem fer el pregó de la festa del cava, la setmana del cava. Ho sento, per què? Perquè estem a Groenlàndia! Estaven dient... És que estaven dient que estem a Groenlàndia. Sí. Ah, Groenlàndia. Sí. Perdó. Groenlàndia. I està! I estan a Groenlàndia! Doncs no podem venir! No estem malament, perquè... No, però aquí el públic és una mica fred. Sí, sí, no és com el públic de Sant Sadurní, de noia, que és un públic... Carinyós! Ja sabeu com és. I aquí, a Groenlàndia! Ui! Has capat un frec! Que te cagues! Sí. I us volia dir que com estem a Groenlàndia, doncs no podem fer un pregó i el farà la nostra segona companyia. Ai! Que són uns xicots joves, guapos, simpàtics... Ojo! I que tenen unes veus excel·lents! Bueno, us faran un cava-oke, que escolta, quedareu... Cava-oke! Entusiasmats! Ei, brindem! Va, brindem! Per la festa del cava, Vinga, pels nostres clònics, per les joies de Sant Sadurní... Ei, bueno, s'ha congelat, eh? A Groenlàndia. Ah. Bé, bé! Això... Festa del cava, salut! Festa del cava! Vinga! Felip! Què? Ja està, ja està. Prou de la merda aquesta del Proxpan, que estic fins als nassos. Ja vinc a veure que us ho heu passat, eh? Home, i tant. La Groenlàndia i tot això. Vinga. Vinga, nois, anem a la platja, que fa un fred aquí.